Nosaltres tenim un problema amb el senyor Zapatero. I el problema és que el senyor Zapatero ha passat a ser el defensor dels interessos dels que més tenen. Reforma laboral, reducció de la inversió, reforma del sistema de pensions i bancarització de les caixes. I res d'una reforma fiscal exigent cap als que més tenen, res de la reforma del sector financer. Per tant, aquest és un marc molt complicat per donar suport als pressupostos. En segon lloc, els pressupostos són austers perquè el senyor Zapatero vol que ho siguin. El senyor Zapatero podria dir, pujo la fiscalitat sobre les rendes de capital, però no ho fa perquè no s'atreveix. No s'atreveix a fer ni tan sols allò que fa la dreta britànica, el que ha fet el senyor David Cameron. I clar, amb un president Zapatero tan esbiaixat cap als valors i les polítiques de la dreta, Iniciativa Verds i Esquerra Unida no donarem suport als pressupostos del senyor Zapatero. Ahir en Joan Saura va anunciar que no aniria a la llista d'Iniciativa Verds, que no repetiria com a diputat. Jo vull posar en valor la feina extraordinària que ha fet en Joan Saura, perquè Joan Saura va agafar iniciativa amb un estat de semicoma, quan molts no donaven un duro per nosaltres, i Joan Saura ha fet que Iniciativa sigui una força consolidada. Joan Saura va fer que, a més, consolidéssim també la coalició. I Joan Saura ha estat el protagonista d'una opció que venia de l'eurocomunisme, però que es va transformar en una opció moderna d'Esquerra Verda Nacional. Jo vull posar-ho en valor, perquè el paper d'en Joan Saura ha estat històric, malgrat que sovint ha estat l'assa dels cops. La persona a la que sovint han criticat, encara que no tinguessin arguments. I vull dir-ho no només pel que ha fet, sinó posant en valor que en Joan Saura continua formant part de l'actiu. Jo crec que el que hauria de fer el president Zapatero és no donar tantes llargues, no delegar tant, establir un calendari concret per fer complir tot l'Estatut i dir quan reforma la Constitució i quan s'atreveix a parlar de l'Espanya federal plurinacional. I no aquesta Espanya que ell diu plural, que diu que és federal, però que no s'assembla en res, a un marc plurinacional i plurilingüístic. I mentre no ho faci, Iniciativa no només no li donarem suport, sinó que definirem el nostre propi full de ruta per superar precisament aquesta actitud que per la via dels fets suposa tornar a l'statu quo i a un autonomisme de curta volada o de la volada que et pot permetre el Constitucional, i nosaltres això no ho acceptarem.